I ara nova estrena a la segona hora, perquè aquesta temporada els dimecres seran el dia de l'espectador. Anem ara al cinema amb en Jair Domínguez, cada setmana al dia de l'espectador, per descobrir una pel·lícula que val la pena conèixer. Sí, senyors, no sé si la música, atesa la qualitat de les pel·lis de les que parlarem, que amb aquesta pel·lícula sembla que hem de parlar de Howard sí. Hawks. Home, i tant, blanc i negre, cap i del bo, eh? No serà el cas, eh? La merda. Avui us porto una pel·li de Charles Bronson. Som el pel·lis... contrast també és interessant, eh? A veure, agradols. Són pel·lícules d'aquelles que pots comprar a les calaixeres del magatzem de l'FNAC. És a dir, les que no estan a la vet. Les que han descatalogat, ja. Tu també les obres, aquelles calaixeres? Sí, sí, sí. Quan sí, vas sí. a l'FNAC i sí, no hi ha sí, cap sí. dependent, dius, sí, sí. va, vaig obrir ara que hi ha. Vaig obrir. Una vegada em van dir, estas no las mires. I li vaig dir, ¿qué me pides por este cajón entero? I em va dir 10 euros. I les tinc a casa, les tinc a casa. Hi ha un dependent de l'FNAC que té 10 euros més i jo tinc tot el garatge ple de pel·lis de merda com la d'avui, que es diu Mensajero de la Muerte. Nois, sabeu que a vegades, això són molts anys de pràctica, no ho intenteu sols a casa, a vegades podem saber com de dolent és una pel·li per les primeres notes de la cançó de la productora, de la sintonia de la productora. No de la banda sonora d'aquella pel·lícula, no. Sinó del que seria la careta, allò que surt el cavall, la careta, o la sí, senyora sí, sí. De la torxa, no? Sí, només sí, amb allò sí, ja en tens prou. En el cas de Mensajero de la Muerte... És un redoble de bateria. I quan dic redoble, potser estic sent molt generós. Escoltem-ho, si us plau. Per quina productora és aquesta? És una... No sé, crec que es deia Mandingo. Crec que van robar el logo de Carolco i es deia com Marilco o alguna cosa així. Ara mateix no me'n recordo perquè vaig a... Una... Crec que a hores mortes també alliberaven mòbils, aquí. Crec que el productor es deia Depracion, sí, ara que jo deixo. És el que t'agafa si acabes la pel·lícula sencera d'una tirada. Bé, la pel·lícula no us entretindré gaire amb els arguments, perquè anem a seleccionar highlights, tampoc tenim gaire temps. Només us diré que en una sobretaula, el cap de policia de Denver està amb en Charles Bronson. Molt bé. I el truquen. Analitzarem el diàleg després de sentir-lo. Endavant, recordeu que és el cap de policia. Endavant. Perdone. Doyle. Jefe, perdone que le moleste, pero ha habido un asesinato. He dicho que no se me moleste por esta clase de asuntos. Hijo puta. Doyle. Hòstia, noi. Què collons ha de passar perquè molestin el cap de policia? Si un assassinat no n'hi ha prou. Un apocalipsis zombi? Però ja és mort, també. Clar, ja no cal córrer, no? El tio està fent unes braves amb en Charles Bronson. Vull dir, no està molt ocupat. No, potser no és feina seva, potser és del forense, no? Has d'avisar el germà d'en Xavi. No sigui això, però es veu que era un assassinat de, no sé, moltes persones en un poblet de la muntanya, sí. Assassinat d'uns mormons. Sentireu... Bé, dic mormons, no sé ben bé si són mormons, eh? Una és... mena de comunitat religiosa. Exacte, és una comunitat religiosa i en Charles Bronson ha d'anar a investigar l'assassinat perquè ell és periodista, val? Exacte. Sentireu ara una arenga que fa el mossèn del poble. El que més m'agrada és que, com que el doblador és madrileny... Diu la paraula disfraz, eh? Que m'ha sobtat molt, eh? En comptes de disfraz, ja sabeu que quan hi ha dues consonants juntes no les poden dir. Imagineu disfraz, que són tres. Es torna boig, no? Evidentment acaba dient disfraz. Disfraz. Preu especial atenció a les paraules que fa servir per tancar la missa. Endavant. Aunque el anticristo venga con el disfraz de un amigo, debéis reconocerlo y aplastarlo. A vuestro propio hermano, aplastarlo, aniquilarlo. ¡Amén! Yahuicha, tontón, matulo, wingo. A tomar por culo. Crec que vol dir això, crec que vol dir això. És una branca del mormonisme que és molt minoritària, ho hem de dir, eh? Sí, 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 sí. Aquests no van amb una xapeta pel carrer. No. Em passava que deies amb una xapela. No, tampoc. Bé, de totes maneres, el meu moment prefe de la peli és quan s'asseu en Charles Bronson a taula i li porten el berenar, val? Li porten el berenar, ell allà està convidat, li porten el berenar. Atenció al nivell de coneixements culinaris de Charles Bronson. Que és pastís de silicona negra? No, és una cosa gaire complexa, però a ell li costa entendre. Endavant. Bébalo. Què és? Zumo de melocotón. Ah. Tómelo con pan seco. ¿Y eso qué es? El jamón con pan, y sin pan también. Compte, perquè Charles Bronson no sap el que és pan seco.
Han menjat molt poc, aquest home. Molt poc, o només pa bimbo, només tenia home, a casa. A favor de Charles Bronson, la combinació zumo de melocotón i pan seco, a mi també em sobta. Sí, a veure, no, no és un mufet de gala, eh? No, no, no. És una mica a la dieta d'Oliver Twix. Però, bueno, de totes maneres, ja acabarem. No us vull desvelar al final. És millor que, mireu, nois, aneu als calaixos de l'FNAC o me la demaneu a mi i us la regalo, perquè no la vull tornar a veure mai més. O sigui que acabem una frase dels dolents després de veure Charles Bronson perseguint-los amb una càmera de fotos. Comencen a sospitar. Endavant. Creo que hemos sido descubiertos por ese periodista. ¿Por qué no te lo has cargado? Porque es un periodista. Quina excusa és aquesta? I l'excusa és aquesta. És molt bona, nois. No us perdeu Mensajero de la Muerte. Que no maten a la gent perquè són periodistes. Sí, els periodistes són invencibles. El dia de l'espectador d'en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. De res, amics.